Hola, us voldria recomanar aquesta novel·la, El dit de l'àngel, de l'Ada Castells. És un llibre que tracta sobre les arrels protestants de la protagonista de la novel·la, també de la mateixa autora, que ho és, i alterna dos plans temporals diferents, un en el present, en què aquesta protagonista, que és una xef de cuina, diguéssim que es troba amb un agent literari en una situació una mica curiosa i a partir d'aquí va anant enrere intentant indagar en totes aquestes arrels històriques de quatre generacions de protestants. No? M'ha semblat molt interessant el contingut de la història perquè és un món que a mi em resulta absolutament desconegut, però sobretot m'ha agradat la manera en què està escrita Almena, amb humor, amb un joc literari molt entretingut, i us la recomano molt.